I abans de començar també, doncs, lògicament, referir-me ara que estem ja a punt de saltar de fase, de que comencem a veure ja la sortida al túnel, a una part de la sortida del túnel, perquè encara tindrem moltes dificultats amb el que és a la qüestió econòmica, a tots els comerços, tota la gent que hem d'ajudar perquè el que tiri endavant, que han tingut com a causa de la pandèmia, han tingut que paralitzar la seva activitat i estan patint força, les persones que estan en ERTE, les empreses que estan en una situació difícil. Bé, sapigueu que hem aprovat des de l'Ajuntament un pla de reactivació, que us donarem tot el suport que puguem i que també, lògicament, acompanyem amb el dol i amb el que estan patint a tots els familiars d'aquelles persones que bé hem perdut o d'aquelles persones que ara encara ho estan passant malament per la malaltia. Agraint, això sí, a tots els serveis sanitaris, a totes les persones que estan amb els serveis públics, que han donat la cara, que estan treballant, que estan tirant endavant els serveis i que espero també que en aquest sentit això ens ajudi a superar quan abans millor aquesta pandèmia. I jo, sense més, ja quasi que passaria, Marina, a les preguntes, ja per donar inici al videochat. Molt bé, perfecte. Dir-vos també que no us ho he dit en la introducció, que estem gravant aquesta videoconferència i que després us la fem arribar a tots els participants en el xat i també estarà penjat a viladecans.cat en l'espai de l'alcalde per poder consultar doncs, totes les seves respostes. Anem endavant. El que he fet per començar, perquè he vist que hi ha diverses persones, en concret 5, que ens fan la mateixa pregunta i llavors faig un resum, val? Sobre aquestes 5 preguntes que més o menys volen tocar el mateix tema. La Natàlia, el Miguel Ángel, el Cristóbal, la Paula i en Marc ens pregunten sobre l'incivisme i el deteriorament de la zona Passatge Manuel Tosca, 2 de maig i voltants. I comenten que aquesta zona està bruta i amb ocupacions il·legals. Bueno, aquí hi ha dues qüestions. Una és la brutícia, que els serveis s'estan intensificant moltíssim a tot arreu, no només en aquest punt, a tot Viladecans. Encara tenim conductes incíviques, algunes, fins i tot amb el coronavirus, hem detectat alguns espais que no havíem tingut aquest tipus de conducta i que s'han produït, però en aquest moment un dels efectes de la situació és precisament un reforçament de tots els serveis de neteja. Estem fent totes les tramitacions per incrementar serveis, per tot això, lògicament, no és de la nit al dia, però sí que en aquest moment la constant és incrementar tots els serveis de neteja, incrementar també tot el Valdés, incrementar tota l'atenció al civisme, perquè entenem que és un element molt important, ja de normal, però més ara en una situació com la que estem patint amb la pandèmia i amb la malaltia, no? Per altra part, la situació de les ocupacions, clar, aquí hi ha una actuació que és imprescindible, que és la dels propietaris. I en aquest sentit nosaltres hem parlat normalment ho fem amb els propietaris perquè a vegades no se n'adonen quan es produeix l'ocupació o bé és un banc que no està prou a sobre del tema, no? I ens hem adreçat perquè facin totes les gestions i fins i tot els acompanyem i els indiquem totes les gestions davant del juzgat per poder actuar, perquè si no és molt difícil actuar en una situació com aquesta. Molt bé, doncs passem a la següent pregunta. En aquest cas, la persona es diu Maria Mercedes i ella li pregunta a l'alcalde, diu, voldria saber què succeeix en els 3 terrenys particulars davant de l'Avinguda Segle XXI. Portem 3 anys queixant-nos de la brutícia i del perillós que són aquests terrenys i no es podria denunciar als propietaris? Bé, els terrenys, si no m'equivoco, estan previst allà que hi hagi oficines. Són uns terrenys que normalment es van fent, es requereixen per les propietats, per la neteja dels solars, el vallat adequat, a vegades aquestes valles han caigut. Bé, és el problema que té quan passa temps sense secursar-se amb un solar tan gran i amb un lloc tan de pas, no? Una actuació. En tot cas, el que sí que sabem és que en aquests moments s'està tramitant ja el tirar endavant a la nova illa d'oficines que aniria en aquesta zona i, per tant, espero que tots aquests problemes aviat acabin.
Seguim amb una pregunta molt freqüent aquests dies, que en aquest cas ens fa la Sagri, que diu, per què hem de pagar la zona blava si encara estem teletreballant? Què fem amb els cotxes? Bueno, en aquests moments moltes persones ja no estan teletreballant. Moltes persones ja s'han incorporat a la seva feina. Ja hi ha una situació no de normalitat, perquè encara hi ha moltes feines que no han pogut adaptar-se i que les persones estan fent treball a domicili, treball a casa o teletreball, però una gran quantitat de vehicles del municipi, això són les dades que a nosaltres ens dona la mobilitat i el que estem veient cada dia, ja està en funcionament. Per altra part, s'han obert els comerços i a més s'han obert amb unes condicions que són molt estrictes. Moltes activitats requereixen de cita prèvia i, per tant, necessiten també d'aparcament disponible al seu voltant perquè que hi hagi fluïdesa, perquè les persones puguin arribar a la seva cita, anar amb aquell comerç a fer la compra que havien pactat o adquirir el servei que havien concertat i poder marxar. I, per tant, per això també s'ha posat en marxa la zona blava, perquè precisament donar aquesta agilitat i aquesta fluïdesa que permeti la disponibilitat d'aparcament en una zona molt sensible on tenim una gran part dels nostres comerços de la ciutat. I aquest és el motiu fonamental de que es pot facilitar aquesta rotació de vehicles que permet aquesta atenció dels comerços de la ciutat. I de la zona blava passem a una nova pregunta, en aquest cas d'una veïna de l'Albarrosa, que es diu Irene, que pregunta, el cablejat de llum i telèfon en aquesta zona està molt visible, hi ha alguns pals de llum en els quals la quantitat de cables és molt gran i ens preocupa no saber fins a quin punt és segur. Està pensada alguna millora? Bé, sí, contínuament, bueno, per la seguretat contínuament es requereix a les companyies que això ho validin i, per tant, això és segur que ho és. Bàsicament, hi ha molts que són de telèfon, és veritat que també hi ha línies elèctriques, però fonamentalment la seguretat està garantida pel mateix funcionament de les línies, perquè si no, incorrien en una responsabilitat. La mateixa que tenen de mantenir aquests pals, diguem-ne, per sobre de la via pública. Són els responsables del soterrament i són els responsables del funcionament del seu servei. En tot cas, nosaltres el que sí hem fet ha sigut tot un treball amb els veïns i veïnes de la zona d'Albarrosa, ja des de fa temps, on hem estat mirant quins eren els problemes i quines eren les actuacions que es podien fer. Fruit d'això, s'ha fet un pla d'actuació que ja pràcticament serà ininterromput d'aquí als propers anys i que suposa una inversió molt important. En aquesta primera fase són més de 4 milions d'euros. Una part ja està adjudicada. De fet, tenien que començar les obres o, si no, ho estan a punt. Suposo que pel tema del coronavirus ha hagut un cert retard amb el que són la tramitació i a l'inici, però jo crec, si no m'equivoco, que cap abans de l'estiu aquestes obres ja tindrien que començar. Concretament, si no m'equivoco, seria el passeig de Tamariu i el carrer Liles, la primera fase, i d'aquí ja anirem continuant, sempre, com he dit, d'acord amb amb el que vam parlar amb els veïns i veïnes amb aquest procés participatiu i que, com he dit abans, no tindrà ja final. És a dir, fins que no acabem d'arreglar tot, doncs anirem invertint parts importants, com aquesta aquí dit, amb el barri. I quan acabin aquestes, em sembla que està previst Ginesta, és a dir, ja no pararem d'anar fent obres amb aquest barri. Mm-hmm. Doncs ja que estem en el barri, tenim un altre veí, en aquest cas en Carles, que pregunta, en la calle Ginesta, esquina con la calle Urquídeas, hay un transformador eléctrico. El descampado en el cual está ubicado está lleno de maleza. ¿Está prevista alguna limpieza? Bé, ara no tinc fixat. Si hi ha el descampat i està dintre aquest transformador o està colindant. Bueno, en tot cas, sí, i a més això prestem molta atenció quan comença, sobretot ara la primavera, que comencen a haver-hi més floració i més increment de matolls als camps, no? i a les parcel·les, requerim els propietaris per una neteja singular. Ho miraré concretament, ja preguntaré directament, però crec que ens, si no s'ha fet ja, ens adreçarem al propietari perquè ho faci. D'acord. Doncs del barri de l'Albarrosa, una qüestió que pregunta la Mariluz, que diu, bon dia, senyor alcalde, m'agradaria saber si hi ha algun pla per fer test de Covid-19 a la població.
Ens agradaria que ho tingui en compte, ja que som de les poblacions més afectades de Catalunya. Bueno, jo una cosa que crec que és aquestes coses que es van repetint i que al final sembla que nosaltres no som ni més ni menys afectats que altres municipis del nostre entorn, fins i tot municipis que al principi de tot semblava que tenien molt poca afectació, després resulta que han sigut els més afectats de la comarca. Però jo crec que això no és una competència de veure qui té més afectació. Bàsicament, a tots els municipis del Baix Llobregat i de l'entorn metropolità de Barcelona, inclosa Barcelona i els seus barris, ha tingut una afectació important perquè, lògicament, a les àrees metropolitanes i a les zones urbanes és on hi ha més densitat, on la gent té més contacte i on s'han produït més casos del coronavirus. Viladecans no destaca per sobre de moltes ciutats, vull dir, és una situació molt similar a barris d'estructura social similar a la nostra i de densitat similar a la nostra de Barcelona i, com deia abans, ciutats que al principi de tot nosaltres semblava que tenien molt i ells tenien molt menys, doncs ara, al final, quan s'han repetit tots els casos, passa totalment al contrari. És a dir, jo crec que això de dir si som més o menys és una afectació molt important a moltes persones, però ha sigut molt similar amb ciutats de característiques similars. Pel nostre cas, el que sí que no es fa i no es recomana és això de la generalització dels tests, perquè els tests responen a detectar dintre de del cos de les persones si ho han tingut o si ho tenen i, per tant, tenen els anticossos del virus, no? O per confirmar persones que tenen simptomatologia al poder confirmar-ho que ho és fent-hi el test. Però el test també no només és exclusiu pel coronavirus, són tests que validen més coses i, per tant, fer un examen general a tota la població, als metges i tothom ho ha descartat, perquè no seria fiable, perquè hi hauria persones que es farien el test i a lo millor li donaria que és positiu, però no per coronavirus, seria per una altra qüestió. O a l'inrevés, que t'ho dona ara, però a lo millor dintre d'una setmana o de 15 dies ho pots enganxar, no? I, per tant, no es recomana fer aquestes generalitzacions perquè no donen seguretat. La seguretat la donen o bé quan s'ha identificat que tens la sintomatologia per tal de confirmar, o bé a través dels tests que et fan al serològic, que et medeixen, perdó, els que et medeixen si tens o no els anticossos amb el cos, que et permeten saber si l'has passat o en quina dimensió de la malaltia està. Per tant, això no es preu. En tot cas, aquí són les autoritats sanitàries les que han de determinar perquè aquí hem de treballar, clar, és que és el que es diu, entrem en una nova normalitat i no podem aplicar mecanismes d'anteriors malalties que es coneixen i que es poden previndre i que es poden fer actuacions generalitzades amb una malaltia que es desconeix molt. Per això s'està posant tant l'accent amb l'atenció primària, per això també el Departament de Salut és qui ha de guiar tota aquesta intervenció als municipis, al nivell d'investigació i de recerca sobre els ciutadans i ciutadanes i, sobretot, el paper dels CAPs, dels centres d'atenció primària, amb la prevenció i amb detectar i fer aquest tipus de proves quan es considera necessari. Per tant, en principi, per lo que ens diuen les autoritats sanitàries, no es preveu a la ciutat. De fet, a Madrid es va intentar, em sembla, en una ciutat, a Torrejón, sembla que era fer una situació similar i es va aturar, primera, pel rebuig de tot el sistema sanitari i, per altra part, també perquè, lògicament, les altres ciutats també ho volien fer i això era absolutament inabarcable, no? Per tant, està descartat i, en tot cas, el que sí, hi ha una alerta específica amb els centres d'atenció primària i en l'hospital davant de la sintomatologia o davant de persones que poden estar en risc d'aplicar una o una altra prova en funció del que sigui més útil i més necessari. Doncs, després de la pregunta de la Mariluz sobre aquest tema dels testos que preocupa tant, en Félix, y alerta que aquí cambiamos de idioma, dice, me gustaría saber qué plan hay y fechas para poder volver a hacer deporte en la piscina interior de Podium y cómo se van a regular en el estado de alarma. Si se debe llamar para pedir cita o escribir un correo electrónico. Bueno, estamos precisamente ahora, no solo Viladecans, con todos los ayuntamientos
de nuestro entorno, juntamente con la Generalitat y con la Diputación, creando los protocolos y evaluando los protocolos sobre los cuales podemos abrir las instalaciones deportivas cerradas municipales, ¿no? Tipo, sobre todo, las piscinas, los espacios gimnasios, etcétera, etcétera. En los próximos días vamos a tener toda esta estructura. Yo espero que pronto ya se pueda abrir al público este tipo de instalaciones. Lógicamente, con la prevención, con las medidas que se van a requerir y que son muy estrictas para poder evitar el contagio y poder garantizar también la salud en los equipamientos públicos. Pero en ese sentido se está trabajando ya desde hace semanas con ya digo, desde la Diputación, la Generalitat y los ayuntamientos de nuestro entorno para tener todos unos criterios comunes, para también consultarnos mutuamente las diferentes cuestiones que están saliendo y que son muchas porque es una situación que no conocíamos y entre la cual hemos tenido que dar respuesta sobre muchas cosas que no teníamos preparadas y que no pensábamos nunca que se fueran a producir, pero que en pocos días ya tendremos formulada estos protocolos de apertura y que espero que sea lo antes posible porque, lógicamente, también dentro de la vida saludable está también la del ejercicio del deporte. Y de una pregunta pues muy concreta a otra también muy popular, en este caso Abdelhamid, que dice, hola, quiero una solicitud de empadronamiento. Bueno, eso se ha de hacer, lógicamente, ahora no se puede hacer presencialmente y se ha de hacer a través de registro electrónico. A través de la web del ayuntamiento hay toda la tramitación para poderlo hacer. Exacto. Como otras tramitaciones que ha ocurrido lo mismo. En estos momentos, toda la tramitación que antes se podía hacer físicamente y presencialmente, están habilitados los servicios ya para hacerla de forma telemática. Y espero que pronto ya podamos empezar a hacer presencia física también. De hecho, estamos trabajando para que sea lo más pronto posible, la semana que viene, empezar a abrir ya, aunque lógicamente tendrá que ser bajo cita, ¿no? Porque no podemos atender de forma indiscriminada a todas las personas. Pero en todo caso, lo que sí se está garantizando es que cualquier trámite que hacía la Administración o el Ayuntamiento telemáticamente se pueda realizar y si no, buscaremos la fórmula de que sea así porque lo estamos garantizando en todo tipo de tramitaciones y todo tipo de gestiones, que no se han paralizado durante toda esta etapa. Yo quiero aquí reconocer que prácticamente de los 400 y pico trabajadores municipales, más de 350 han estado en casa haciendo teletrabajo y, por tanto, han continuado las tramitaciones, han continuado las actuaciones, no se ha paralizado en muchos temas, licencias de obra, registros, cuestiones que eran necesarias para los ciudadanos y ciudadanas, y que ahí el ayuntamiento sí que ha con los trabajadores, con el esfuerzo de los trabajadores y trabajadoras, hemos pedido mantener esos servicios de forma no presencial, con teletrabajo, como han hecho también muchas empresas, no solo la administración pública. En estos momentos estamos en época de matriculación escolar, de preinscripción, y estamos atendiendo a muchas preguntas porque es la primera vez que se hace de forma telemática. En este caso, Sonia dice, para la preinscripción de la Escola Bressol me piden el carnet monoparental y no puedo gestionar por el estado de alarma. Y son dos los puntos que pierdo. ¿Podrían dar una alternativa? Mi hijo quedará fuera por algo que no está a mi alcance. No, no, mujer, está a su alcance y lo que se ha de hacer es telemáticamente. Eso es quien de alguna manera da el certificado de familia monoparental es la Generalitat, es el Departamento de Trabajo y Afers Socials. Y ellos, igual que nosotros, también tienen recogido telemáticamente prácticamente la mayoría de solicitudes y de trámites. Y, por tanto, lo puede hacer también. Con la solicitud ya puede usted iniciar la tramitación, la prescripción en Viladecans, en el Ayuntamiento de Viladecans, para las escuelas de Sol, y lo que no será firme hasta el momento que tenga la respuesta afirmativa por parte de Trabajo y por parte de la Generalitat. Pero tanto para iniciar el trámite de la solicitud de familia monoparental como para hacer la prescripción, adjuntando esa solicitud, ya puede realizarla. En todo caso, si no, a través de, o bien por correo electrónico, si nos lo pide, le enviamos un link para poder hacer toda esta gestión, porque lógicamente se puede realizar. Igual que he dicho que muchos trámites del ayuntamiento, la mayoría,
ya se podían realizar a través telemáticamente, ocurre lo mismo con la Generalitat. Muy bien. Pues de esta pregunta sobre la matriculación, la preinscripción escolar, nos vamos a una nueva pregunta de Víctor, en este caso, que dice, siendo que hay muchos servicios que están suspendidos por la pandemia, el IBI de este año debería reducirse, no únicamente aplazarse. Si no se hiciera, considero que la alcaldía debería justificar debidamente los gastos. Bueno, como he explicado, servicios prácticamente no se han suspendido. Se ha suspendido, puede ser, algunas atenciones físicas y tal, pero la gente, el personal del ayuntamiento ha continuado trabajando. Hemos intentado también que la mayoría de empresas y servicios que se realizaban en el ayuntamiento se mantuvieran, aunque de otra forma, por ejemplo, en el caso de las escuelas Bressol o en el caso de otros servicios municipales, que atendían de una manera diferente, se han adaptado a las circunstancias de que la gente estaba en casa, pero los servicios se han mantenido. Algunos incluso se han incrementado sustancialmente, como he explicado antes, los temas de limpieza, hemos tenido que hacer un esfuerzo extraordinario de reforzar. Tuvimos que adquirir nuevos servicios para poder hacer la desinfección con los materiales nuevos que se nos requería. Aparte de todo lo que hemos tenido que hacer de compra de material, por ejemplo, para las residencias de personas mayores, de gent gran, que hemos tenido que prácticamente suministrarles batas, material médico, mascarillas, todo, temas sanitarios, al hospital hemos tenido que hacer refuerzo también. Es decir, ha habido un incremento sustancial de gastos. De hecho, el plan de recuperación económica de Viladecans, donde una parte son todos los recursos que hemos invertido en el momento de la pandemia en parar el golpe, tiene una valoración extraordinaria de más de 4 millones de euros. Por tanto, de momento, lo único que se ha producido es un incremento de gasto por parte del ayuntamiento y es evidente que va a haber un descenso de ingresos. O sea, el ayuntamiento, claro, nosotros es verdad que vamos a dejar de ingresar pues las mesas de los bares, las terrazas, vamos a dejar de ingresar. Algunos servicios no los prestaremos y no los ingresaremos, pero otros muchos eran ingresos que tenía el ayuntamiento y que dejará de tener. El Estado seguramente, como causa de la crisis, también va a bajar sus ingresos y también la parte que el Estado nos facilita a los ayuntamientos bajará. Por esto, en este momento tenemos un incremento de gastos que ya tenemos valorado como mínimo en 4 millones de euros y que yo creo que puede ir a más. Y por otro lado, tenemos una previsión de descenso de ingresos a final de año seguro, como consecuencia de la crisis económica. Por tanto, en estos momentos no tenemos la certeza de cuál va a ser el mapa fiscal de aquí a los próximos años. Sí que de aquí al próximo año, como mínimo. Sí que hemos hecho una cosa que ha sido este retraso de los impuestos, que queremos decir que eso supone también que el ayuntamiento ha dejado de ingresar unos recursos que ingresará este mes, el mes que viene o el otro, pero que ha seguido manteniendo los servicios como si los ingresáramos igualmente. Es decir, que en ese sentido yo creo que prácticamente el balance va a ser de más gasto y menos ingresos. Lo que vamos a ver es cómo se puede equilibrar. Afortunadamente Viladecans tiene las cuentas saneadas y esperemos que podamos aguantar el golpe y que podamos mejorar aún esa ayuda a los comerciantes, a las personas que lo están pasando mal, a todo el sistema este de ayudas que hemos aprobado en el plan de reactivación que, como he dicho, hemos valorado en más de 4 millones de euros que no teníamos previsto y que vamos a dirigir a las ciudadanas y a los ciudadanos. Bueno, pues son las 19:35, llevamos unas 15 preguntas contestadas, ya comprobamos. Es más rápido hablar que escribir, ¿eh? Sí. Comprobamos una con vez el chat más. Escrito, exacto, que no, aquí nos vamos cunde tanto, como no nos cunde una tanto. Bala. Sí. Tenemos una última pregunta, en este caso de Yolanda, que pregunta, buenas tardes, ¿se va a realizar algún control sobre el tratamiento del mosquito tigre? En la zona de Can Guardiola se avistan ya muchísimos mosquitos y haciendo mención al parque de Can Guardiola, ¿cuándo está previsto hacer la remodelación del mismo? Muy bien. Bueno, en el caso del mosquito tigre, ahora precisamente, claro, nosotros se suspendieron todos los servicios, estábamos en invierno,
Normalmente es en la primavera y a finales de la primavera cuando empieza el tratamiento que hace el Consejo Comarcal, es el servicio de mosquitos del Consejo Comarcal el que realiza el tratamiento en todos los municipios del Baix Llobregat y estaba previsto, supongo que en este mes o a principios de... No, a principios ya estamos en junio, bueno. Que ahora ya se iniciará ese servicio. Por tanto, yo espero que en breve ya se inicien los tratamientos para evitar la presencia del mosquito como se hace anualmente. Por otro lado, en Can Guardiola están previstas las obras, estaban en proceso ya de adjudicación también y yo supongo que ahora en cuanto se resuelva todo el tema de la alarma y toda la presencia en la calle, prácticamente se retomará ya, igual que las obras de Albarrosa, Can Guardiola, me parece que estaba más o menos en similar proceso. Doncs molt bé. Fins aquí totes les preguntes que hem rebut en el xat d'avui. Abans de desconnectar-vos a les persones que ho estiguin seguint en directe, veureu que just després us demana doncs la vostra opinió, cosa que sobre com ha anat el xat, cosa que en aquestes primeres edicions la veritat és que ens ajuda moltíssim conèixer-les. Com sempre, citar-vos en aquest xat el primer dimecres de cada mes a les 7 de la tarda. Si no podeu estar de forma, bueno, en streaming, doncs, com us deia al principi, gràcies a que hem estat gravant la videocall d'avui, doncs podreu seguir en l'espai de l'alcalde de viladecans.cat i, alcalde, tu mateix, doncs, acomiada't abans que caigui el gran xàfec. Moltes gràcies a tots i sembla que ens plourà i que refrescarà una mica. Bé, gràcies. Disculpeu per si hem tingut algun, no sé, jo crec que ha funcionat tot més o menys bé. Jo, a mi m'agrada més, em trobo més còmode així parlant que no escrivint, perquè et permet també esplaiar-te una mica més i per lo que estem veient anem més ràpid. Possiblement sí que haurem de veure una fórmula que si veiem que el temps, com passa ara, totes les preguntes previstes es poden acabar de fer, doncs donar pas al xat per poder continuar fent preguntes fins que l'hora ens ho permeti. No? Això són coses que hem de millorar i bueno, cada videochat d'aquests espero que ho fem millor. I moltes gràcies a tots els ciutadans i ciutadanes i sobretot moltes gràcies per la col·laboració que estem tenint, perquè jo crec que és encomiable la feina que s'està fent. Els nens i nenes de Viladecans que han tingut que aguantar tants dies a casa seva, ara comencen a les set, estem programant també a veure quines activitats es poden fer a la ciutat, què es pot fer, sempre tenint en compte, com deia abans, el fet de que hem de salvaguardar la distància personal, de que hem de salvaguardar aquests elements que ens permetin que si la pandèmia torna, perquè no ha marxat, continua aquí, si es tornen a donar condicions que estem el més preparats possibles i que li fem el més difícil possible que pugui estendre's. També dir que el que no ho heu provat encara o no ho sabeu, els caps de setmana estem obrint ja el camí del mar per poder anar a fer esport i en bicicleta per tot el camí, el traiem de cotxes i per tant és un nou espai també que s'obre pels ciutadans i ciutadanes de la ciutat. Doncs... Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom i ens trobem al proper xat en el mes de juliol. Molt bé. Adeu. Que vagi bé. Adeu.